Hola! Bé, la finalitat d'aquest tutorial és que sapigueu quina serà la dinàmica de les classes a partir del proper 14 d'abril i fins a nova ordre. Fins ara us hem posat les tasques en la pàgina web del centre i ens hem anat comunicant via correu electrònic. A partir d'ara, les tasques es penjaran totes al Classroom i podreu tindre contacte amb el professorat mitjançant aquesta eina, el Classroom, i mitjançant un correu electrònic nou que us anem a facilitar. En aquest tutorial us anem a explicar com activar el nou correu electrònic i com accedir al Classroom amb ell. Comencem. Primer de tot, heu d'haver rebut al vostre correu electrònic normal, el que ja utilitzàveu, un correu electrònic del centre amb la nova adreça i una contrasenya. Aquesta adreça serà per a tots vosaltres de format nom.cognom@islesvinyescubelles.com i la contrasenya que se vos ha assignat és la contrasenya que tindreu per sempre. És a dir, aquesta contrasenya és la que heu de memoritzar. A continuació, per poder accedir a aquest correu nou, heu d'anar a la boleta on està la vostra foto i clicar. A partir d'aquí podem insertar noves adreces de correu. Si teniu més adreces de correu posades en el vostre ordinador, ja us apareixeran aquí. Si no, li heu de donar a afegeix un altre compte. A continuació, ficareu la vostra adreça de correu assignada de format nom.cognom@islesvinyescubelles.com i donareu a següent i posareu la vostra contrasenya i automàticament accedireu al nou correu electrònic. Aquest nou correu electrònic, com estarà buit, és una nova oportunitat per poder ser endreçats des de l'inici. Podeu fer, per exemple, etiquetes aquí a la dreta per poder arxivar correus que siguin importants. Podem anar, baixem baix del tot, a nova etiqueta i aquí fem correus importants. Dins d'aquesta etiqueta emmagatzemarem tots aquests correus que nosaltres pensem que hem de tindre sempre ben situats. Fem clic en el correu que considerem que l'hem de guardar ahí, li donem a moure i aquí li donem a l'etiqueta de correus importants. Automàticament aquest correu d'aquí estarà dins d'aquesta carpeta i ja el podreu trobar sempre fàcilment. Veureu que aquí vosaltres, en la vostra safata d'entrada, tindreu diferents correus de diferents profes que han creat ja el seu Classroom i us han afegit i us estan convidat a unir-vos a la classe. Podeu anar aquí un per un o és molt més fàcil anar ja directament a la pestanya del Classroom. Per anar al Classroom podem anar directament des del correu electrònic. Anem als puntes de Google i fem clic en el logo de Classroom. Aquí se vos obre aquest panell principal que vosaltres tindreu amb una distribució semblant a aquesta. Cadascun d'aquests quadrats serà una de les classes a les que vosaltres us heu d'unir. Veureu que totes aquestes classes, aquí, en aquesta part d'aquí, tenen un botó blau al qual vos convida a unir-vos a aquest grup. És aquest botó el que li heu de donar per poder entrar dins d'aquesta classe. Seria com aquest d'aquí. En el vostre mural de Classroom, a banda de tindre un quadrat per cadascuna de les matèries, també tindreu una comuna a tots, que serà la de la vostra classe. En aquesta podreu accedir també a totes les classes i també tindreu informacions diverses comuns a totes les matèries, que convé que de tant en quant entreu per consultar. El mateix procés que hem fet amb el correu electrònic i amb el Classroom a través de l'ordinador ho podeu fer igual amb el mòbil. Per posar el nou correu en el vostre telèfon mòbil, primer de tot heu d'anar a la icona del vostre telèfon del Gmail. Un cop entreu en el Gmail, heu d'anar a la part de la dreta, on també surt la boleta del vostre nom, com seria aquesta d'aquí, i donar-li clic. I aleshores se vos obrirà aquest menú d'aquí, un menú com aquest. Si teniu més d'una adreça ja ficada en el vostre telèfon mòbil, us passarà com a mi, que surt una boleta per cadascuna de les adreces. Aleshores, vosaltres aneu a afegir una nova i donem, com abans, a afegir un altre compte. Quan li donem a afegir un altre compte, el que ens demanarà és si és de Gmail. Li donem a la primera, que és de Google. A continuació, posem l'adreça que se us ha assignat, li doneu a següent, poseu la contrasenya i automàticament vos sortiran tots els vostres missatges al vostre mòbil i així el telèfon ja està vinculat. El vinculem per poder entrar amb facilitat al Classroom.
I també el vinculem per a que podeu rebre els correus electrònics i poder enviar correus electrònics amb el mòbil sense la necessitat d'utilitzar l'ordinador, si en algun moment donat no ho podeu fer. El Classroom és una app, aleshores heu d'anar al Play Store primer a descarregar-vos-la. Quan està descarregada la instal·leu i li doneu a obrir. Si solament teniu vinculada aquesta adreça nova del Classroom, el mural que us sortirà ja serà el de les vostres classes, tal com ho acabem de veure abans. Si no, si ja teníeu abans una adreça vinculada al Classroom, ara heu de tornar a vincular la nova. Per tornar a vincular la nova, heu de donar-li aquesta part d'aquí, a les ratlletes aquestes, i vos sortirà el mateix que abans, on se veuen tots els vostres correus. Li doneu aquí a la pestanya, sortirà el desplegament dels correus electrònics, li doneu a afegeix un altre compte i automàticament feu el mateix procés. Poseu el vostre correu electrònic i la vostra contrasenya i ja estareu dins del vostre Classroom i podreu treballar també amb aquest dispositiu. Dins del Classroom, en aquesta carpeta comuna, tindreu un altre tutorial de com heu de penjar les activitats dins del Classroom. Bé, espero que totes aquestes explicacions us hagin estat d'utilitat i que ho poseu en pràctica a partir de ja. Si algú de vosaltres no heu rebut aquest correu inicial amb la vostra nova adreça i contrasenya, sisplau, adreceu-vos al vostre tutor o tutora per demanar-ho. Res més. Fins aviat.